agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hotel RH Bairén en Spa de la Platja de Gandia. Molt bona vesprada. Això significa una cosa, que estem ja en el test de magazine, així a Telesafor. Avui els tenim dos propostes damunt de la taula. Anem a començar veient la entrevista que hem mantingut en Ambra Llibres a l'escriptora Mercè Climent. Per a què? Per a parlar amb ella de la seva última novel·la publicada, No hi havia a València. Hi ha molt de missatge en aquesta novel·la escrita en valencià. La segona proposta, hem quedat també en Gandia amb Natàlia de Ancos, sexòloga, amiga i col·laboradora d'esta casa, perquè té una secció en Ràdio Gandia Ser, en Hoy por Hoy Gandia Magazine, Esto va de sexo. Així és que comencem amb aquesta proposta literària de Mercè Climent. D'ella es parla en aquesta entrevista. No hi havia a València. És l'última novel·la publicada de Mercè Climent, que ens ofereix amb l'empatia i la força que la caracteritzen una poderosa novel·la que ens convida a explorar les identitats i els gèneres amb la ment i el cor ben oberts. Una història escrita en paper que ajuda a entendre que hi ha vida més enllà de la immediatesa de les xarxes i també de les pantalles. Estem així, en Ambra Llibres, perquè anem a parlar de literatura escrita en la nostra llengua, en valencià. I ja saben que sempre que parlem de lletres, en el test de magazine, es venim a este raconet. Ambra Llibres, així poden trobar i tindran una atenció personalitzada i es poden aconsellar també, si busquen, no tenen molt clar el llibre que busquen. Un dels llibres que recomanem és este, No hi havia a València. És l'última novel·la publicada, com ens comentava, de Mercè Climent, a qui ja coneixem perquè hem parlat amb ella en alguna que altra ocasió, però volem aprofundir-nos en les pàgines d'esta, la seva última novel·la. Mercè, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Podríem dir, no hi havia València, però dir a les persones que ens escolten i es veuen que no anem a parlar de Vicent Andrés Estellés, perquè evidentment ahir hi ha una referència a Vicent Andrés Estellés en aquest títol, veritat? Sí, el títol deixa clar que el que anem a trobar és una història d'amor i poc convencional, no? Perquè, bueno, en realitat les relacions d'amor sempre són úniques i diferents, sí. I aquesta encara més. Estem parlant, el títol, jo comentava en la introducció, hi ha moltes formes de relacions, afectius sexuals, familiars, és una aventura lèsbica, però hi ha molt més que això en esta novel·la teua. Sí, la veritat és que el que he indagat molt és en les persones DSD, que es diu, són les inicials en anglès de diferenciació en el desenvolupament sexual, que són les persones intersexuals. En els col·lectius LGTBI és la I eixa que de vegades sí. No sabem el que és. I un dels personatges principals de la història és un personatge que naix amb els genitals ambigus i durant la infantesa no té cap problema, però quan arriba a l'adolescència, que comença a desenvolupar-se, comencen tots els problemes, no? I comença a tindre una crisi d'identitat i també d'orientació sexual, no sap per on encaminar-se, no? És una novel·la de formació i d'aprenentatge on els joves, els adolescents protagonistes, esdevenen en l'edat adulta, no?
un moment de la nostra vida, ja ho sabem, que és molt intensa i de vegades pot ser traumàtica. Aquest aspecte de descobrir la sexualitat en aquests joves adolescents és un dels temes d'actualitat, no? Perquè tot està en situa en la trama, podríem dir, sorgís des d'aquest àmbit escolar, no? Centres educatius. Com sorgís aquesta idea? Perquè localitzacions, les referències culturals, està tot molt ben treballat. Com sorgís la idea i com vas gestionant-la per a fer tot aquesta, desenvolupar aquesta trama? La veritat és que aquesta novel·la sorgís des de molts punts de vista. Jo estava treballant una història en la qual les cartes escrites eren protagonistes, no? Una història actual, no? Perquè volia marcar el contrast de l'era digital que n'hi ha ara, esbojarrada, que absorbís els nostres joves, i jo volia marcar-los un altre ritme, no? I crec que la paraula escrita ens permet reflexionar i anar més a espai en les relacions. I alhora, l'editorial Sembra Llibres, que és una editorial molt compromesa, em va oferir el repte de fer una novel·la LGTBI, no? I llavors vaig dir, pues, és el moment de juntar-ho tot i parlar d'això, és una relació d'amor i també tractar el tema LGTBI. Com has anat treballant-la per a donar-li forma? Ha sigut un treball fluid, o perquè les localitzacions també s'han de treballar, has anat pas a pas, o ha hagut fluïdesa absoluta? La veritat és que quan vam fer la proposta en donàvem por de temps i aleshores va ser com llançar-se de seguida. Sí. Però primer va haver una època d'investigació, perquè el que t'he comentat, jo volia parlar de les persones intersexuals i sabia ben poc de tot el que, havien passat aquestes persones, sobretot a la dècada dels 90, quan naixien estos nadons, el primer que feien els metges era «ai, pues anem a reassignar el gènere», i de vegades operaven i en aquestes persones creaven uns traumes per a tota la vida, no? Perquè després aquestes persones, doncs, no se sentien còmodes amb el sexe assignat, tenien que tornar a operar-se, passar per un calvari o per perdre la sensibilitat en la zona. Aleshores van viure un calvari aquestes persones, i ara en canvi els metges el que aconsellen és que les famílies s'esperen i que quan la persona que naix amb els genitals ambigus que ja decidisca, no, quan siga major. Aleshores vaig investigar molt sobre aquests casos i sobre algunes persones en concret. Jo suposo, que comentava al principi, suposo no, és molt més que una novel·la de temàtica LGTB, per tot el que, esos missatges que hi ha, esos referents culturals que també són importants, de música, de cinema, també tenen la seva funció, suposo, en esta novel·la teua. Sí, a veure, al final la novel·la és un homenatge a la paraula escrita i a la creació. Llavors el cinema, que n'hi ha moltes referències, la música i la literatura estan ben presents. Suposo que jo pensava en un públic juvenil i volia mostrar-los coses que valen la pena, no? Tant en la música com en el cine com en la literatura, i anava deixant-los pincelladetes que no estan deixades caure de qualsevol manera, sinó que estan molt relacionades en la història, està molt trabat. I bé, són cosetes, pildoretes, per a que coneguen, pues, la nostra cultura, la nostra poesia, el cine clàssic, i bé, ells que agarren el que vulguin, que investiguen el que els agrada, i el que no, doncs no. Bueno, tornem a aquest títol, ja les referències culturals del nostre poble. Clar. Tu ja entres per la Porta Gran amb el "no hi havia València". Clar, clar, Estelles està molt present. De fet, la relació que estableixen els dos personatges, Jade i Àlex, està ple de referències poètiques, i moltes són d'Estelles, no? Perquè una està estudiant, Jade està estudiant segon de batxillerat i ha de llegir Estellers, perquè Estellers ja sabem que entra en el selectiu, i va llegint llibres d'Estellers, i Àlex, que coneix més de la vida perquè és més major, va mostrant-li altres versos, i junts impliquen al lector a anar descobrint poemes d'Estellers que potser no són tan coneguts com el del títol. Sí. És un dels teus referents literaris, Vicent Andrés? Sí, sí, clar, suposo que de moltíssima gent, forma part del nostre imaginari ja col·lectiu, i sí, però també hi ha altres referents com Maria Mercè Marçal, Papa Seid i un llarg, etc. Parlant d'aixòs assumptes d'actualitat que preocupen als joves d'avui en dia, parlàvem, per exemple, d'aixa diversitat afectiva o sexual, el descobrir la seva sexualitat en aquestes edats, també l'assetjament escolar està present, sí, que és un assumpte que estem molt, molt en compte. Sí, la veritat és que ara veus les notícies i t'espantes de veure els casos de LGTBI-fòbia que apareixen, per exemple, sí. I això sí està present en la meva novel·la, perquè jo vull que els joves, no donar-los lliçons de res, sinó mostrar-los un poc la realitat i que ells reflexionen, no? I que tots lluitem per viure
en un món lliure i més just, no? Perquè nosaltres no és que ens sentim tolerants amb les persones LGTBI, no tenim que tolerar res, tenim que respectar al final, no? Perquè cadascú tria lliurement i a mi m'ha de donar igual el que triï l'altra persona. I això ha de ser un món lliure, just, igualitari. Així és, perquè com moltes vegades insistim, i a mi m'agrada aquesta idea de qui eres tu per a tolerar-me, és respectar-me. Efectivament, jo no tinc que tolerar res, és com si, bueno, va, el deixe fer, però no me moleste. Així és. I tu has dit un aspecte important que també, deixem-me clar, que no es tracta de donar lliçons, en aquest cas a la joventut. Clar, efectivament, jo no vull donar lliçons, vull mostrar una realitat, vull mostrar que de vegades els joves ho passen realment mal, no solament per aquest tema que estem tractant de la LGTBI-fòbia, sinó per molts aspectes. És que en el moment que tu eres un poc diferent de la norma que establís la societat, no? Perquè és una societat binària i que etiqueta absolutament tot, i com tenís que és de les etiquetes ja eres el raro i ja el quedes fora d'absolutament tot. I jo vull que reflexionen sobre si és possible una societat sense etiquetes, més lliure, més fluida, sí. i que reflexionen això. Així és, fer reflexionar, i fer reflexionar sobre aquest altre aspecte que anem a aprofundir, que és que hi ha vida més enllà, perquè estem parlant de la joventut, hi ha vida més enllà de les xarxes socials. De fet, aquesta relació que s'estableix inicial amb les dues protagonistes ve a través de cartes escrites amb alçada. Efectivament, comparteixen pupitre en un institut, no comparteixen el moment, perquè ja ha d'estudiar segon de batxiller per el matí en l'Institut Ben Lliure de València, i Àlex fa un curs d'escriptura creativa les vespres, dos vespres a la setmana. I dona la casualitat que comencen a escriure's un hola innocent en la taula, sí. I així a poc van contestant-se i fins deixar-se cartes apegades sota el pupitre, i s'estableix una relació molt, molt bonica entre les dues protagonistes, i van enamorant-se. I vegem com, em sap mal, vaig a fer algun spoiler, però ja s'enamora de la persona, i clar, la persona es diu Àlex, entonces ella pensa que és un xic, i ella, clar, és heterosexual, clar, ella es considera normal, que diuen, no? I quan descobrís que Àlex en realitat és una dona, primer s'enfada, diu, tu m'has enganyat, i estic molt enfadada, jo a tu no vull saber res de tu, però en realitat la persona se li ha clavat a dintre i s'ha enamorat, perquè això és una altra cosa de la novel·la, ens enamorem de les persones, no de la seva sexualitat ni de la seva sexualitat, no t'agraden les dones o t'agraden els homes, t'agrada una persona, i això també volia reflectir-ho en la novel·la. Jo no sé, suposo que sí, és completament conscient que el fet, per això jo estic insistint que és més que una novel·la de temàtica LGTB, per tots aquests missatges, tots aquests temes d'actualitat que tracta, perquè tampoc hi ha que posar una etiqueta a un llibre. Ens agrada, estem en una llibreria, com en moltes llibreries, estan diferenciats els llibres per temàtiques, n'hi ha que fer d'alguna manera, però n'hi ha que obrir el ventall. Sí, efectivament. Bé, les etiquetes són per a facilitar els estudis, sí. Anem a dir, però no caldria etiquetes, perquè aquest llibre, per a quina edat és? Realment no és per a cap edat. En el moment que tu ja pugues llegir una novel·la madura, doncs des de que tens 15-16 anys fins a l'edat que vulgui. Però això, no hem de posar etiquetes, jo crec que en això. Perfecte, doncs, no sé. Moltíssimes gràcies per visitar-nos a este temps de magazine i fer-nos esta interessant proposta literària. No hi havia a València, que ja poden trobar a les llibreries. Sí, sí, clar que sí, en totes les de Gandia. Un plaer, i ja esperem que tinga llarga vida esta novel·la. I suposo que ara de fira en fira, que no pare. Sí, ara és una tardor boja, sí, perquè darrere del coronavirus tot s'ha acumulat per esperar esta tardor, però molt contenta. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Recorden, No hi havia a València. Ens hem vingut així amb la llibres per a presentar-los aquesta última novel·la de Mercè Climent. Anem a posar el punt i seguit al programa, perquè ara anem a parlar amb Natàlia de Ancos. Ella és sexòloga, és col·laboradora en Ràdio Gandia, ser la ràdio d'aquest grup mediàtic del grup Ràdio Gandia, amb aquesta secció de Esto va de sexo. I és que parlem de moltes qüestions interessants, sense pèls en la llengua. I és que parlar de sexe és la millor manera de treure profit a aquest àmbit que forma part de la nostra vida. Així és que escoltem l'entrevista que hem tingut amb Natàlia de Ancos. Esto va de sexo.
Així és, esta és l'entrevista amb la nostra convidada de luxe, perquè ella és col·laboradora, amiga i col·laboradora en Ràdio Gandia Ser, amb aquesta secció Esto va de sexo. Natàlia de Ancos, bona vesprada. Bona vesprada, com estem? Encantats de parlar d'esta secció, que la veritat és que reprenem la temporada després del paronet de l'estiu, bueno, paronet en la secció, perquè la veritat és que no has parat, ara es comentaràs un poc tots aquests convois que tens entre mans, que no pares. Deia jo, un plaer parlar d'Esto va de sexo, perquè comencem ja directament per la porta gran. És un dels àudios, el teu espai, en el podcast, que més s'escolta, més arriba a la gent en les xarxes socials. Interessa a la gent parlar de sexe, però anem a matisar, o sigues tu qui matisa, quan parlem sexe, de què estem parlant, en la teva secció. Doncs en Esto va de sexo el que parlem és de totes les àrees de la sexualitat, que van molt més enllà de practicar sexe. I quan jo crec que quan la gent se n'adona de quantes àrees implica, pues se n'adona de que li aporta molta riquesa a la vida i de que a més se pot parlar en moltíssima frescura, en naturalitat, de que en realitat no tenim educació sexual i que és una bona manera, pues, a través d'un programa de ràdio, pues, és una bona manera de obtindre informació i a partir d'ahí poder tirar més del filet. I jo crec que, bueno, jo les crítiques que rep van en aquest sentit, no? De que es sorprèn un poc a la gent el que siga tan àmplia, no? La sexualitat. Sí. Això anava a dir, aquesta varietat, perquè aquest àmbit, aquest sector, a més, tu coneixes perfectament aquest àmbit, sexòloga, màster de sexologia clínica i màster en mindfulness i gestió emocional. Aquests coneixements el porten a poder afrontar aquest àmbit des de diversos fronts, temàtiques, i ho demostres en la secció Esto va de sexo. Hi ha molt que parlar, diversos fronts. Clar, per exemple, en aquest cas, no, les formacions que tinc, per una part la sexologia clínica, el que fa és tractar la sexologia des de l'àmbit més conductual, no? I tratar, pues, te dona, pues, una visió molt ampla de les possibles disfuncions o de com funciona la sexualitat a nivell fisiològic, però a través del mindfulness i la gestió emocional arribes també a la part tan important, que és la part emocional que hi ha en la sexualitat i que per a mi és el gran interès que jo tinc, no? Vincular la sexualitat a les relacions afectives. Vull dir que no cal estar super enamorat d'algú per tindre sexe en aquesta persona, no es tracta d'això, però sí de fer-nos molt conscient de que estem tractant en persones i fins i tot després també poder adonar-te del factor emocional que té en una persona mateixa, perquè està clar que nosaltres podem practicar la sexualitat, viure la sexualitat en nosaltres mateixa també, i com es afecta les nostres emocions i com es retroalimenten. Per això m'agrada molt no fer, diguem, productes estanques, no? Sí. Tancats, no? Sinó adonar-te que tot està relacionat i aquesta manera, a més, de relacionar sexualitat en emocions, pues em pareix que enriqueix molt la nostra vida. Jo no sé si, des del absolut desconeixement, si podríem dir que amb respecte, sense molestar, tot té cabuda en aquest camp? Clar, sí. Per a mi la sexualitat és que cada persona és un món, no? I cadascú porta la seva motxilla, cadascú té els seus traumes o té també els seus desitjos i mentre tot siga consentit i desitjat, és tot cap. El que passa, a mi m'agrada també treballar molt en el concepte del mite de la lliure elecció. Vull dir que moltes coses fem coses per a que ens estimen, no? Que, vull dir, això ho fem des de xicotets. Des de xicotets el que vol el ser humà és ser estimat. Sí. I quasi tots els nostres comportaments que tenim en la vida és per ser estimats, no? Llavors, en el sexe també passa això. I és moltes voltes fem coses perquè ens estimen i deixem de fer coses també perquè ens estimen. Llavors, lo ideal seria no haver de reprimir-se, poder viure una sexualitat plena, i la sexualitat plena passa també per poder manifestar el que tu eres i poder fer el que el teu desig vol, sempre, per supost, en respecte en l'altra persona, i no deixar de fer coses perquè penses que van a censurar-te sempre i quan
sí. No mateix siga desitjat i o sigui, consentit i desitjat. Jo sé parlant de les diferents generacions, per una banda, jo no sé si és una visió un poc pessimista, la gent major, ja de certa edat, ha viscut reprimida, no ha disfrutat de la seva sexualitat, tot el que haverà pogut, per aquestes imposicions o aquestes censures, no?, de tot tipus, socials, sobretot. I la gent jove, tal vegada està un poc en aquests mites, parla molt del mite de l'amor romàntic, o el basar-se moltes vegades en pràctiques que veiem en les pel·lícules porno. És a dir, estem parlant de dues generacions completament diferents que no tenen tots els coneixements com per a uns perquè ha sigut censurat i altres perquè el que els envolta no els ajuda. Ho has dit perfectament. Hem passat en aquest país, hem passat de la censura al porno per la via ràpida. Entonces, entre mis, ens hem quedat en tota, en lo que és la vida, vull dir, en tot el que és la sensualitat, el que és l'eròtica. Això ho hem perdut perquè hem passat d'una banda a l'altra. És cert que va haver una generació que és, bueno, la gent que ara té pues, al voltant de 60 anys, que van viure la primera, diguem, una onada de lliberació sexual, aquesta gent crec que va poder viure una època més oberta, fins i tot, oberta realment, que ara, perquè ara sí que és de veres que el porno condiciona molt la sexualitat, sobretot de la gent més jove, i pues, clar, ens trobem casos, jo que vaig molt a centres educatius, pues, em trobem en casos que dic, ostres, hem de passar a l'acció, hem de poder explicar a la gent que la sexualitat és algo molt més ampli, molt més ric, que no una quantitat de tècniques, diguem, que en molts casos són inventades, no? Perquè ja sabem que en el cine tot és mentir. Jo que he treballat en el cine, vull dir que sí. Cada plànol són dues hores i moltes de les coses són mentira. En aquest sentit, lligant-ho a aquesta idea, podríem dir que ja en la gent més jove, fins i tot en la pràctica sexual, hi ha molta pose, més que disfrutar realment? Totalment, totalment. I a més, com estem vivint en una època de màxima culte al cos, del màxim culte al cos, que sempre això sempre ha sigut una tònica en la civilització, però en esta, com que estem molt més preocupats per l'envoltori del cos que per disfrutar-lo. I el que passa és que hi ha molta gent que té molts complexos, que moltíssima gent que està sometent-se a cirurgies, que les cirurgies no són gratuïtes, vull dir, moltes deixen seqüeles, efectes secundaris, i sobretot perquè després, si entres en una roda de no amar el teu cos i entrar en una cirurgia, després aniràs a una altra, a lo més segur, i a una altra, és com una escalada, no? I s'està donant, per exemple, en gent molt jove que tenen una relació molt anòmala en el seu cos i també, vull dir, s'operen perquè volen. Perquè vols, de veres? T'has operat perquè vols o perquè vols ser acceptat dins? Sí. Vull dir, una de les coses que a mi m'agradaria també en este programa, en Esto va de sexo, és que la gent cobre, li doni la importància que té a lo important que és l'autoestima, no? L'autoconcepte corporal, no? I a amar el nostre cos i per tant deixar-lo disfrutar, perquè si no ames el teu cos, no, serà molt difícil que pugues disfrutar en ell. Estàs negant el teu cos. Així és, autoestima sempre. I a partir d'ahí ja pots obrir moltes portes. Esto va de sexo, dèiem. Cada dues setmanes estem en la nova temporada. Molts temes que ja hem tractat amb tu, amb els convidats, que també professionals que parlen, experts en la matèria que poses damunt de la taula. No sé si podem recordar alguns temes de forma resumida i molts temes que suposa que tindràs damunt de la taula i aniràs traient. Pues mira, la veritat és que segur molt variat. L'últim que me recordo que em va agradar molt també va ser el que vas fer en Richard García sobre Tina Turner com a icona sexual, perquè va estar molt, molt dinàmic, molt bé. També em va agradar molt per lo inesperat també el que van fer en Val Vicendra sobre com el cotilló sexual, no? I com ha passat, els Borg han passat a la història per les seues trames moltes fictícies sexuals, no? O com van parlar de les lleis educatives en l'estat espanyol, en Jesús Puig, o en el plaer, o com van parlar del plaer en la sociòloga Àngels Oliver. I ara, per exemple, per al proper dilluns, anem a parlar del tema de l'homofòbia en Dora Salabert, que ja és agent d'igualtat, i a més en totes aquestes coses que estan passant últimament, aquest cap de setmana, la manifestació, per exemple, neonazi en Sueca, aquest tipus de coses que són tan increïbles, que continuen passant. I estic intentant convèncer a Richard, també, per a fer un altre musical,
de sexe y música, seguint la figura de María Jiménez, per exemple. Molt a dir. Sí, molt de poderío, molt de poderío. Sí. I bueno, també si amb molt, sempre... En Gandia també tenim una fisioterapeuta que m'encanta, que és Mari Carmen Corrales, que ja van fer un programa en ella, i m'agradaria molt poder fer programes sobre disfuncions sexuals particulars en ella, perquè hi ha molta gent que viu en molta vergonya les disfuncions sexuals, i vull dir, jo crec que normalitzar-les i parlar d'elles en la ràdio pot fer que la gent prenga consciència de que això és millor tractar-ho i de que no només li passa a aquesta persona, sinó que li passa a moltes i que hi ha solució. Ens ha de parlar d'aquestes qüestions amb tu, per a la teva formació. Per què acabes en este món? Com va començar tot? Pues mira, per casualitat, no? Perquè jo vaig estudiar Història de l'Art i d'ahir vaig passar a treballar en gestió cultural i en cine durant 25 anys. De fet, encara estic vinculada, faig algunes cosetes. Però en una d'aixes que viatjava molt, i perquè jo treballava bàsicament per a Al Jazeera, la televisió àrab, i necessitava fer una pràctica regular física que mantinguera el cos flexible, i vas formar com a instructora de pilates, però per a mi. D'ahir vas passar vas començar a donar classes per divertiment, i me'n vaig adonar que ningú sabia el que era lo del sol pèlvic, perquè jo dia repleguem el sol pèlvic, i la gent dia sí, jo, però veus la cara que era no, i a partir d'ahir vas començar a treballar més el sol pèlvic, i això em va portar a la sexualitat, i ha sigut tot una mica orgànic. Vull dir, mai va ser una cosa dirigida de ara vaig a fer això, sinó que vaig anar com fluint. Si es comencen les coses bones, deixar-te dur. I recordem, aquest màster, sexologia clínica, màster mindfulness i gestió emocional, tot un luxe tindre't en la família de Ràdio Gandia Ser, en aquesta secció Esto va de sexo. Continua sent un tema tabú, el sexe? Totalment, sí. Fins i tot, inclús en les parelles. Les parelles parlen molt poc de sexe, i després, quan la gent parla de sexe, normalment és per a apuntar-se tantos, moltes vegades ficticis, no? Però no tenim un espai on parlar veritablement de la sexualitat d'una manera profunda i sincera. Entonces, jo crec que aquest tipus, el poder parlar, o com ho parlem en el programa, no? En naturalitat, jo crec que això va obrint la ment també de les persones. Pues seguirem parlant de sexe, sense pèls en la llengua, per anar trencant aquests obstacles, aquests tabús. En Esto va de sexo, en Ràdio Gandia Ser, en l'espai del Hoy por Hoy Gandia Magazine. Moltíssimes gràcies, Natàlia, un plaer estar xerraeta, i ens veiem en la ràdio, en Esto va de sexo. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres per oferir-me aquest espai. Estic molt, molt a gust. Posem nosaltres el punt i final, després de la xerraeta amb Natàlia de Anco. Recorden, Esto va de sexo, que és un dels espais que tenim en el Hoy por Hoy Gandia Magazine, en Ràdio Gandia Ser. I recorden que poden recuperar tots els àudios, els podcasts de tots els continguts en aquesta web de radiogandia.net. Posem nosaltres el punt i final a este programa. Gràcies per estar ahí un dia més i fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round Up Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.